Soc Vicent, represente a Grani, fruta granissada. És un producte 100% natural, de l'arbre a la copa. Som col·laboradors internacionals del tercer concurs internacional i estem molt contents de participar en este esdeveniment tan important el pròxim 9 de setembre, Paella Valenciana de la Valldigna. Monestir de Santa Maria de la Valldigna. 40 restaurants de tot el món competiran per la millor paella. Vos esperem en un ambient festiu. En Grani ens sumem al cartell reivindicatiu en defensa de la taronja valenciana.